Bé, ajuntaments, consells comarcals, entitats i moviments socials de les Terres de l'Ebre han manifestat el seu disgust i rebuig per la nova planificació de serveis ferroviaris anunciada pel govern espanyol. De fet, 20 anys d'espera i 700 milions d'euros d'inversió després, la sensació generalitzada al nostre territori és la de sentir-nos enganyats i amb un pitjor servei. L'entrada en funcionament de la variant Vandellòs-Tarragona, lluny de millorar el mapa de serveis, ans al contrari, suposa un retrocés inacceptable respecte al que teníem fins ara. I no és de rebut que en aquesta suposada millora els trens regionals encara no hagin recuperat el temps de duració dels trajectes que tenien abans de la modificació que es va fer el 2016. Tampoc s'incrementen les seves freqüències de pas, els serveis regionals de les línies R15, Reus, Móra, Flix i R16, que seria Tortosa, Aldea, Ametlla, Tarragona, són pocs fiables i la durada del trajecte fins a Barcelona triga més avui dia que no pas ara fa 20 anys. I la nostra connexió amb el nord de Castelló continua sent massa limitada. Considerem inacceptable que a l'Ebre se'ns hagi suprimit l'aturada dels Euromeds i substituït per un únic servei d'alta velocitat al dia cap a Barcelona, de la mateixa manera que torna a suposar un greuge per a Tarragona ciutat el fet de passar a ser l'única capital de província sense Euromed. Les modificacions en els horaris dels trens regionals també suposen un greuge per als veïns i veïnes de Tarragona que han perdut freqüències en les hores punta. Per això necessitem més serveis d'alta velocitat al territori, connexions de trens llançadora fins a l'estació del Camp de Tarragona i, si s'escau, l'adequació de tarifes de trens com els Talgo. I és per aquest motiu que este diumenge, dia 16, la gent de l'Ebre, com tantes vegades hem fet, tornarem a manifestar-nos, aquesta vegada a l'Aldea, en contra de la degradació del servei ferroviari i per uns trens dignes.